Si dorms amb normalitat, probablement passis aproximadament un terç de la teva vida dormint, però durant la vostra vida intertuïnina vau passar aproximadament el 90% del vostre temps dormint. El son, especialment el del tipus REM, que implica somiar, és molt important per al cos en el desenvolupament. En particular, durant les darreres setmanes de l'embaràs, el desenvolupament del sistema nerviós s'accelera i el son somiant es pot comparar amb un proveïdor de serveis d'internet en una ciutat en creixement que connecta els barris de nova construcció del vostre cervell amb vastes xarxes de fibra òptica. Perquè pugueu estar en aquest estat de somnolència durant tot l'embaràs, la placenta de la vostra mare us envia a través del cordó umbilical sang amb oxigen a baixa pressió, a valors propers als d'oxigen a la part superior de l'Everest. Per aquest motiu, el vostre cervell roman en un estat de consciència baix, com és el cas del cervell d'un adult quan es troba una muntanya molt alta. La baixa pressió d'oxigen, que indueix hipòxia, també us protegeix en un aspecte essencial, és a dir, impedeix respirar prematurament, inhibint el centre respiratori del tronc cerebral. Durant l'embaràs, els pulmons estan plens de líquids i madurs a la part superior, de manera que seria una mala idea començar a respirar abans de néixer. Però passa alguna cosa miraculosa durant el naixement. Una sèrie d'hormones preparen els pulmons durant el part per rebre oxigen. A més, els vasos umbilicals se sotmeten a una constricció reflexa, que després és fixada pel metge. Com a resultat, el diòxid de carboni s'acumula perquè ja no es pot excretar la placenta i el cervell s'alerta i mana els pulmons que comencin a respirar. Si haguessis respirat una mica abans, t'haguessis ofegat. I si haguessis respirat una mica més tard, també t'haguessis ofegat. Però un conjunt de mecanismes ben pensats t'ajudaven a respirar bé quan ho necessitaves per poder gaudir de la vida.